Ja hem arribat a Sauira. Ens hem despertat a Sauira i t'agrada molt aquí la terrassa, eh? Hi ha una terrassa superbé. I estem al desembre esmorzant aquí. Xènia, estic veient com arriben les barques al port. Què et sembla si ens anem a veure els pescadors quan arriben i treuen peixets? Segur que hi ha moltes gavines, Xènia? Xènia, segur que hi ha moltes gavines ara amb els pescadors. Anem a veure els pescadors al port? Sí. Vinga, som-hi. Tants, Deixa. Que tauró. Sí. Xènia, Quants ocells. Hola. Mira, Xènia. Quantes gavines que hi arriba a haver-hi aquí. I hem vingut ara just que han arribat les barques amb el peix. És impressionant, Xènia? A tu que t'agraden els ocellets avui ja no t'agraden tant, Quin barco, Ja tenim el peix, hem comprat el peix aquí. Acabo de comprar mig quilo de gambes, també ens l'anem a fer a la brasa, Mig. Bueno, la part positiva d'això és que els preus estan més barats que normalment. Sí, no? Els hotels sembla que hagi Bueno, hem comprat el peix a la llotja i aquí ens el cuinen. A veure, camina per aquí. Corre, persegueix-les, corre! Ves! Mira, Xènia. Mira.